Comencem. En nom de la Fundació, bàsicament, doncs donar-vos a tots la benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta presentació. Deixeu-me que comencem primerament doncs, presentant a les persones que m'acompanyen avui a la taula. De fet, doncs, aquí a la meva dreta tenim el senyor Antoni Martí Monterde, pels que no ho sapigueu, tot el dubte doncs, que és un escriptor valencià que viu a Girona des de fa uns anys. De fet, ara fa una estona ens comentava que fa unes setmanes doncs, va ressuscitar, per tant, estem molt contents de que això sigui així, de tenir-lo aquí avui entre tots nosaltres. L'any 92 va participar com a coordinador d'una gran obra col·lectiva, un volum d'homenatge a l'escriptor també valencià, en aquest cas doncs, a en Joan Fuster, i des d'aleshores els seus escrits són un punt de partida en literatura comparada i alternat aquesta tasca amb una obra creativa que passa per la poesia, la narrativa i l'assaig. I de fet en tenim diversos exemples, eh? En el cas de per exemple, de la poesia, el 94 va guanyar el Premi Guerau de Liós amb l'obra dels Vianants. El 2001 va publicar el dietari L'Erosió, amb el que també va guanyar un premi, en aquest cas el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians l'any següent, l'any 2002. I potser diria jo que en el camp de l'assaig és on s'ha prodigat més i de fet doncs, en el camp de l'assaig va publicar J.B. Foix o La solitud de l'escriptura, que va ser una reelaboració, podríem dir, doncs, de la seva tesi doctoral i que va mereixer el 98 doncs, el Premi Joaquim Xirau. Però no només això, el 2007 també va ser finalista del 34è Premi Anagrama d'assaig amb La poètica del cafè. I de fet avui que presentem aquest llibre, que la tinta encara és fresca, encara fa olor, eh? Acabat de sortir d'impremta, doncs que vaja, que va ser Premi Octubre Joan Fuster d'assaig, potser podríem dir que dels premis més importants doncs, que hi ha d'assaig, per tant, no un premi qualsevol, un premi molt important amb aquest llibre que avui presentarem, que és aquest París, Madrid, Nova York, les ciutats de lluny de Josep Pla. Per tant, aprofitem també doncs, per felicitar-lo doncs, per haver assolit aquesta fita i ens plau moltíssim, lògicament, doncs, de poder-ho presentar no, avui. I poder fer-ho també doncs, de la mà doncs, d'en Xavier Pla, que ara deia, home, poder no val la pena que em presenti, ho has fet moltíssimes vegades aquí, quasi tots, com que juguem a casa, pràcticament tothom el coneix, no? Però bé, sabeu que és el director de la càtedra, que és membre del nostre patronat des de fa molts anys, concretament des del 98, que ha editat llibres sobre Josep Pla, Eugeni d'Ors i Eugeni Xammà, i que, de fet, el 2014, si no m'equivoco, vas editar i prologar La vida lenta, Notes per a tres diaris, un llibre inèdit doncs, que va recollir les anotacions de Josep Pla als anys 56, 57 i el 64, i que, deixeu que també ho digui, doncs, que el 2015 va ser guardonat amb el Premi Nacional de Cultura per la teva tasca de recerca. De fet, no em pertoca a mi, i no ho faré pas, parlar sobre el llibre, per sort, això ja per això hi ha els convidats i l'autor, perquè a més avui és d'aquells dies que al costat d'ells dos et sents petit, vull dir que clar, dius, ostres, ara què podries dir? Però sí que voldria fer una prèvia, no? Perquè des de la Fundació i també des de la pròpia càtedra, jo crec que sempre ens hem esforçat, o ens esforcem a intentar trencar tòpics i etiquetes respecte a el que és la figura i la personalitat, per tant, respecte al que és l'obra, però també la persona, no? sobre Josep Pla. No? I moltes vegades darrere aquest mateix personatge que ell mateix va construir, i que jo sempre he tingut la sensació que era una cuirassa, no? que ell mateix ho va fer com una defensa, doncs nosaltres entenem que hi ha una personalitat molt cosmopolita i molt més complexa de la que molt sovint en l'imaginari de la gent, de moltíssima gent, acaben quedant. No? Doncs bé, ja per començar, i en tot cas després doncs ja evidentment per la paraula en Xavier Pla, crec que aquest assaig, en aquest sentit, ens fa un gran favor, perquè és una obra que té la capacitat de carregar-se qualsevol lectura dogmàtica i obrir molt el camp de visió. No? I a nosaltres, doncs, realment, això és una feina que s'ha fet i és una,
És una virtut que té doncs, aquest assaig, que realment la volem posar de relleu perquè ens fa especial il·lusió. La veritat és que ens ajuda en aquesta feina, no?, que intentem fer doncs, des de la Fundació i que també es fa doncs, des de la Càtedra. Per tant, volia posar-ho de relleu perquè realment doncs, ho agraïm moltíssim. Per tant, bàsicament aquesta era la introducció que volia fer i tu mateix, Xavier. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i a totes per venir aquest vespre aquesta presentació, que a mi em sembla que a molts, però a mi personalment em fa una gran il·lusió. Perquè aquest llibre té un autor i primer vull parlar molt breument del seu autor. Ens vam conèixer fa molts anys, jo crec que em sembla que ens vam conèixer a Alacant, no? L'any 96, és això, no? Es van conèixer ja el 97 amb... Exacte, i puc donar el títol de bé, referència bibliogràfica. Ens vam conèixer fa més de 20 anys però en pla de pel mig. I és amb l'Antoni Martí Monterbe m'ha passat allò que passa amb molt poques persones, que és que comences una conversa i aquesta conversa es va mantenint al llarg dels anys, es va enriquint, es va fent més complexa, va agafant nous accents, va tenint pinzellades noves i fins avui en què realment a mi em fa una gran il·lusió poder-lo presentar a ell aquí a la Fundació Pla, a la casa del nostre estimat i admirat escriptor Josep Pla, però també em fa molta il·lusió perquè ell reuneix algunes característiques com a lector que em fa l'efecte que el fan excepcional. Bé, primer vull dir també que és una gran persona i això penso que també va bé que ho diguem i que ho digui. És una gran i excel·lent persona i a més és un gran i excel·lent professor. Vull dir que és algú que sap transmetre als seus estudiants no només la passió per la literatura, que això en un professor de literatura ja es dona gairebé per descomptat, sinó que és algú que sap ensenyar les coses veritablement útils als seus estudiants. I ara que ja fa uns quants anys que fa classes i que comencem a conèixer i a tractar ex-estudiants seus o deixebles seus, te n'adones que els hi ha sabut transmetre els valors necessaris per saber-se afrontar a la lectura dels grans textos de la literatura universal. És professor de literatura comparada i és algú que té una perspectiva, tu has dit ara la paraula cosmopolita, que és una paraula que potser avui dia ja no vol dir res, però diguem-ne que és un professor de literatura comparada que sap realment fer entendre als seus estudiants què és Europa i què és l'europeisme. I això em sembla que és un valor que també val la pena que el posem sobre la taula. És algú que coneix molt bé la literatura europea, és algú que ha llegit molt bé Montaigne, és algú que coneix molt bé Goethe, és algú que coneix molt i molt bé el pensament literari teòric del segle XX i per tant des d'aquest punt de vista és un privilegi i és un honor que s'incorpori, no pas ara per primera vegada, però que s'incorpori a la llarga llista, a la llarga nòmina de lectors, de grans lectors de literatura que s'enfronten a l'obra de Josep Pla. I per tant penso que des de la Fundació, des de la Càtedra de Josep Pla i des dels lectors de Josep Pla podem estar molt contents perquè ara tenim sobre la taula una nova lectura, una lectura que no és dogmàtica, que trenca tòpics i sobretot és una lectura literària d'una perspectiva, ara en parlarem en concret, de l'obra de Josep Pla i per tant des d'aquest punt de vista, Antoni, moltes gràcies perquè crec que és un, insisteixo, hem d'estar contents que Pla susciti lectures intel·ligents, comparatistes, europeistes, perquè tot això sembla que va en la línia que deia l'Albert, que hem defensat unes quantes persones aquí, doncs l'Anna Guiló, jo mateix i moltes altres persones des de fa molts anys. Evidentment, aquesta no és la primera vegada que l'Antoni Martí Monterde llegeix i escriu sobre Josep Pla, perquè ara ho dèiem, doncs ja des de l'any 97 que ja ens havíem trobat i ens hem trobat altres vegades reflexionant en veu alta sobre Pla i sobre els problemes literaris que ens generava o que ens suscitava la lectura de l'obra de Josep Pla. Pla té una,
té un avantatge sobre altres escriptors, que quan llegeixes Pla entres en un món, entres en un imaginari, i entres en altres autors, i per tant llegir Pla realment et porta a llegir Leopardi, et porta a llegir Montaigne, et porta a llegir Carné, et porta a llegir literatura italiana, etc. Això en principi no és estrictament una virtut literària objectiva, però no tots els escriptors són així. Deixeu-me posar un exemple, però que no és una comparació qualitativa. Per exemple, Rodoreda no és així. Llegir Rodoreda no et porta a llegir altres escriptors o altres autors, em sembla, perquè el tipus de literatura que fa és molt diferent, és un tipus de literatura molt més basada en la introspecció, en la reflexió analítica de la subjectivitat i de la psicologia humanes, i per tant no vull dir tampoc que quedi tancada en allà mateixa, però no et serveix per entrar a altres mons. Pla sí, Pla és com un trampolí per accedir a altres autors. És a dir, hi ha gent en aquest país que hem llegit Montaigne perquè Pla deia que llegir Montaigne era una lectura realment important, i això li ha passat en els seus contemporanis, en els seus deixebles, a Fuster, a Porcel, i a molts lectors actuals de Pla ens continua passant el mateix. En aquest sentit, Pla és un escriptor que es col·loca en el corrent central del gran riu de la literatura europea, i quan tu t'hi fas la immersió en l'obra de Pla acabes banyant-te en aquest mateix riu. La Rodoreda és un altre tipus d'escriptor, evidentment d'una gran qualitat literària que ningú discuteix. Per tant, quan l'Antoni Martí Monterde es planteja un assaig sobre Pla, juga amb l'avantatge de ser algú que ha llegit Montaigne, algú que ha llegit Goethe, algú que ha llegit Walter Benjamin, que algú que ha llegit els principals teòrics sobre la literatura de viatges. I per tant, això no només és un llibre, no només és un assaig sobre Pla, sinó que és un assaig sobre literatura de viatges, és un assaig sobre la ciutat com a motiu literari, i és un llibre, a més, amb una concentració, diguem-ne, de citacions, de frases d'altres autors que l'ajuden a interpretar l'obra de Pla. El títol és molt senzill: París, Madrid, Nova York, les ciutats de lluny de Josep Pla. Evidentment aquí molts lectors hi veuen una picada d'ullet a un dels grans títols mítics de l'obra de Josep Pla d'abans de la guerra. Estic parlant de Cartes de lluny. Cartes de lluny, que és el cantó de Cartes Meridionals, un dels grans llibres de viatges per Europa que va publicar Pla a final dels anys 20. Però l'Antoni Martí Monterde ha triat tres grans ciutats: París, Madrid i Nova York, i els tres capítols giren a l'entorn de tres llibres o de tres textos publicats per Pla a l'entorn de París, a l'entorn de Madrid i a l'entorn de Nova York. Deixeu-me llegir una frase que cita a la pàgina 156 de Walter Benjamin, que li diu, Walter Benjamin escriu al seu amic Franz Hessel i li diu: concediu a la ciutat una mica del vostre amor pel paisatge. Concediu a la ciutat una mica del vostre amor pel paisatge. Començo amb aquesta breu reflexió perquè quan parlem de Pla sovint hi posem un adjectiu encertat però insuficient, que és la de paisatgista. Pla és un paisatgista, Pla és un escriptor paisatgista. Pla és un escriptor que s'enfronta a la bellesa del paisatge i que constata la impossibilitat de trobar paraules per transmetre l'emoció que li provoca aquesta bellesa del paisatge. Quan Pla recorda les primeres vegades que va posar-se a escriure, doncs recordeu que és la famosa anada a peu, la pujada al far de Sant Sebastià, i davant de la bellesa del paisatge sent aquella mena de buidor, de falta de paraules, i per tant comença a escriure aquesta mateixa impossibilitat. Bé, que Pla és un paisatgista i que és un home que en la literatura catalana ha sabut traslladar i donar una representació literària al paisatge, doncs això és evident i és una obvietat, però potser
quan parlem de paisatgisme, no tenim en compte o no tenim en compte, prou en compte que Pla també és un gran retratista de ciutats, de grans ciutats. I per tant, aquesta frase em sembla que bé, com l'anell al dit, concediu a la ciutat una mica del vostre amor pel paisatge. Aquest amor pel paisatge, en el cas de Pla, continua o també s'enriqueix amb l'amor per la ciutat i per la manera com l'escriptor modern s'ha d'enfrontar a la ciutat, és a dir, a la gran ciutat. El llibre de l'Antoni és una reflexió, jo tendeixo sempre a subratllar i tinc totes les pàgines, a cada pàgina hi tinc una, com a mínim, una o dues frases subratllades de frases d'ell o frases de Pla triades per ell que realment ajuden a construir el que ens vol explicar, que és que estem davant d'un gran escriptor de ciutats, també. Però un escriptor una mica particular, perquè el viatge per les grans ciutats, en el cas de Pla, i això l'Antoni de manera molt encertada ho fa començar amb un article de 1928 que es diu Sobre l'aventura i el viatjar, i després a les últimes pàgines en torna a parlar, Pla té una concepció del viatge una mica particular i molt interessant, i que es resumeix, em sembla, amb una frase que diu Pla, diu: l'essencial per aprofitar un viatge és prendre'l com a finalitat mateixa. L'essencial per aprofitar un viatge és prendre'l com a finalitat mateixa. Avui que estem en una fase ja del turisme global en què tothom viatja constantment i a tot arreu i a més molt barat, doncs potser ens valdria la pena recuperar aquesta frase, que és una frase que si fos de Walter Benjamin tothom repetiria, no trobes? Sí, sí. L'essencial per aprofitar un viatge és prendre'l com a finalitat mateixa. És una frase de 1928 que l'Antoni Martí Monterde analitza de manera excel·lent amb aquesta glosa que ara us llegeixo. El que diu ell és que no n'hi ha prou de desplaçar-se perquè aquest desplaçament mereixi el nom de viatge i que el seu torn esdevingui relat. És a dir, per tant, primer tenim el desplaçament, el moure's, això en principi no té més valor del que té, després hi ha el viatge i després hi ha el relat del viatge. I evidentment a Pla el que li interessa del viatge, de fet, és el relat del viatge, és a dir, la manera com s'enfronta a la necessitat de passar per escrit, en paraules, el viatge. Tot el llibre de l'Antoni Martí Monterde està travessat també per una idea important, que és que no podem oblidar que Pla és bàsicament un periodista, un corresponsal, i que per tant el viatge sempre va lligat al periodisme i a l'articulisme, i que d'aquest articulisme en naixeran després una sèrie de llibres sobre algunes d'aquestes ciutats. Jo crec que queda molt, molt clar, tant en París, que és, recordeu que el 1920 Pla és corresponsal de la publicitat a París, per tant és realment el moment iniciàtic, no?, del corresponsal de premsa, que per primera vegada es troba sol a la gran ciutat amb el repte de traslladar en paraules allò que està vivint. Després, uns anys després, serà Madrid, amb el llibre Madrid, un dietari que publica el 1929, i finalment ell ha triat El weekend d'estiu a Nova York, que és un llibre de 1954, ara no me'n recordo, sí. 53 o 55? 54. 54, que també neix, en primer lloc, de la necessitat d'escriure uns articles que podem caricaturitzar sempre la necessitat pecuniària de viure, de professionalitzar-se, evidentment que sí, que també, però que de fet tots tres tenen aquesta característica, que hi ha el desplaçament, hi ha el viatge, hi ha el relat, i el relat primer és en forma d'article periodístic i després és en forma de llibre. A mi em sembla que el llibre de l'Antoni Martí Monterde està ple de reflexions interessantíssimes sobre la manera com viatja Josep Pla. Recordeu que Pla mateix, de manera una mica irònica, deia
Al llarg de la meva vida he viatjat amb tots els mitjans de locomoció, des de tartanes, carros, camions, cotxes, trens, avions, vaixells, petrolers, creuers, etc. I no he tingut mai cap accident. Diu, això és propina, no? Però l'Antoni remarca sobretot, Pla és un dels darrers grans escriptors europeus que té l'oportunitat, potser involuntària, d'escriure les seves meditacions sobre la travessia marítima i n'és plenament conscient. I em sembla que el viatge a Nova York té aquesta característica molt particular del viatge lent amb vaixell. Ara s'ha reeditat també a la butxaca un petit llibre de viatges de Josep Pla que es diu Cabotatge Mediterrani, on hi ha també diverses reflexions sobre la necessitat i la virtut de la lentitud. De fet, quan vam posar La vida lenta, jo encara no havia llegit aquestes reflexions del cabotatge mediterrani, però em fa gràcia perquè ara Estats Units, Califòrnia, evidentment, ja neixen tots aquests moviments, no? Ara hi ha tot un slow movement, slow movement, eh? Hem de viure lents perquè la lentitud és l'única virtut que conservem per poder apreciar allò que estem vivint, no? I sembla com si ara hagin descobert, diguem-ne, la sopa d'all. I de fet el que diu Pla és exactament això. Quan diu l'essencial del viatge per aprofitar-lo és, no agafar, és agafar-lo com a finalitat en ell mateix, eh? I quan viatjo amb vaixell, la gran virtut de la lentitud és que sóc conscient del viatge que estic fent. Bé, aquesta mena d'entendre la vida i la literatura amb aquesta lentitud, que són coses que avui, no és que sigui millor ni pitjor, avui les coses són diferents, no? Avui tot es fa més de pressa, tot ho fem més de pressa, tot vivim més de pressa i potser també més esbaradament, no ho sé. Tot això em sembla que ens fan d'una banda Pla molt lluny, ens l'allunyen, és un món en el qual ja no vivim, però alhora ens el fan molt més essencial. I per tant les reflexions, aquestes petites càpsules que van apareguent en el llibre de Pla i de l'Antoni Martí Monterbe, jo trobo que tenen una part de lliçó moral gairebé sobre el fet de viatjar, sobre el fet d'escriure i sobre el fet també de llegir. Jo no em vull allargar més perquè hem dit que farem després, jo tinc algunes preguntes per fer-li a l'Antoni, però què ve a dir l'Antoni? És que jo trobo que és molt interessant i que realment encerta el que és el rovell de l'ou. El que ve a dir l'Antoni és que quan Pla viatja a Buenos Aires, bueno, Buenos Aires no surt, però podia haver sortit. Quan surt, Pla surt de gaire, eh? Sí. Quan Pla viatja a Buenos Aires ja ha llegit tots els llibres de viatge que s'han publicat sobre Buenos Aires. Quan Pla viatja a Nova York, i això ho demostres molt bé, ha llegit Paul Morand, ha llegit Julio Camba, ha llegit ja tots els llibres de viatges que s'han escrit sobre Nova York. Ell sempre amb aquell aire una mica desmenjat, de fer-se l'ignorant, de jo no sé res, això qui ho paga, la terrible anècdota, no? De Pla, quan va veure això, qui ho paga? Sí, suposo que ho va dir o va escriure, no ho sé, no m'importa, però és la típica anècdota per desacreditar-se ell mateix, no? Gairebé per irresponsabilitzar-se, com si ell fos realment un pagès de l'Empordà que acaba d'arribar a Nova York i es deixi impressionar per la força de la verticalitat dels edificis. Res més lluny d'això. Eh? És a dir, Pla és un vell escriptor europeu quan arriba a Nova York que ja s'ha llegit tota la literatura de viatges sobre Nova York i sobre Estats Units, si voleu, sobre els elements que a ell li interessen dels Estats Units, i per tant, tot i que té una punta de genialitat, perquè hi està 10 dies, no és un weekend, hi està 10 dies, i d'aquells 10 dies d'estada a Nova York en fa un llibre, i això no està donat a tothom, eh? Però que aquell llibre es continuï aguantant 65 anys després com s'aguanta, només s'explica per aquest fet, perquè aquell vell escriptor europeu que segurament ja estava fatigat i ja estava cansat de totes les guerres que havia viscut i que ja estava curat de tots els espants, però continua tenint la mirada literària. I per tant,
quan parla de l'Estàtua de la Llibertat, que és un fragment sensacional del teu llibre, hem de veure què diu Pla. I quan Pla fa la descripció de l'Estàtua de la Llibertat, que l'Antoni Martí Manterri a més ens fa veure, cosa molt divertida, no? Que Pla s'equivoca. Pla diu que l'Estàtua de la Llibertat és de bronze i és de coure, no? Això jo no ho sabia. Sí, sí. Pla diu és bronze i resulta que és coure. Que dius, com pot ser que s'equivoqui un home amb aquella, primer amb aquella capacitat de memòria que tenia, no? I amb aquella mirada, amb aquella capacitat d'observació, com pot ser que s'equivoqui amb això? Però passada aquesta equivocació, que és gairebé com si fos per despistar-nos una mica, o per fer-nos cridar l'atenció, hi ha un elogi de la llibertat que encara ens preguntem com pot ser que l'any 54 sí, la censura franquista la deixés passar, perquè llegir d'avui és impressionant. Per tant, tenim un escriptor que quan arriba a la illa aquella, com es diu, Ellis Island, no? Sí. La illa, sí, sí, de tota la immigració, ja s'ha llegit el que s'havia de llegir. I quan l'Antoni Martí llegeix el llibre de Nova York de Josep Pla, ell ja s'ha llegit a Zimmel, ja s'ha llegit a Benjamin, ja s'ha llegit a tots els teòrics anglosaxons i francesos que han reflexionat sobre la poètica de la ciutat a través del llibre de viatges. I aquesta confluència fa que el llibre sigui realment un luxe, perquè és un llibre, no sé com dir-ho, és molt literari, en el millor sentit de la paraula, és un llibre sobre literatura, no hi ha aquí anècdotes o ni biografismes més que els necessaris, però alhora és un llibre molt proper perquè t'acosta la mirada que fa Pla sobre París, sobre Madrid i sobre Nova York. Bé, de moment fins aquí, gràcies. Bé, estic una mica aclaparat, evidentment, perquè avui és un dia molt important per a mi. Primer perquè és la culminació, un punt culminant de la meva amistat amb Xavier Pla. Totes les idees que jo pugui tenir sobre Josep Pla tenen un deute absolutament impagable amb un llibre que ell no ha esmentat, però que és importantíssim, que és Josep Pla, ficció autobiogràfica i veritat literària. Sense aquell llibre, les coses interessants que jo hagi pogut arribar a dir haurien estat literalment impossibles. I això ho he dit claríssim, perquè jo intento fer una lectura comparatista de Josep Pla. Sense la lectura teòrica i comparatista que va fer Xavier en aquell llibre, res del que he pensat m'hauria vingut al cap. Les coses funcionen així, és a dir, escrius coses interessants perquè has llegit coses encara més interessants. I al darrere de tot això hi ha un senyor que es diu Xavier Pla i que és, al meu entendre, un dels investigadors més potents del nostre país. No es diu prou i jo crec que convé repetir-ho. Bé, ara em repetiré respecte a una cosa que va passar fa alguns mesos, però en una versió diferent. Quan vaig guanyar el Premi Joan Fuster, en la roda de premis i després en el lliurament dels premis, vaig dir una cosa profundament sincera, i és que per un assagista, guanyar un premi que porta el nom de Joan Fuster és una de les formes màximes de la felicitat. Si a més aquest assagista també té una veritat memorialística i escriu diaris de tant en tant o ha publicat diaris de tant en tant, aleshores, clar, presentar un llibre sobre Pla a la Fundació Josep Pla s'assembla molt a guanyar el Premi Joan Fuster d'assaig, moltíssim. I si a més reunim els dos noms en un llibre o en dos, Josep Pla i Joan Fuster, em sembla que clar, la combinació o és explosiva o és alguna cosa encara millor, que és, doncs, bé, tenir present que jo he tingut els millors professors de lectura del món. Jo vaig aprendre a llegir amb J.B. Foix, amb la qual cosa vaig parlar durant uns certs anys un català absolutament incomprensible per als meus companys de classe. Però un cop em vaig atrinxerar a la biblioteca, la primera lectura que em va canviar el crani, per dins i per fora, va ser Fuster, que va ser el meu primer professor de literatura europea. Llegir Joan Fuster és llegir Montaigne, és llegir Voltaire, és llegir Pla. A Pla jo arribo a través de Fuster. Sabia que existia Josep Pla, sí, tothom ho sap, perquè és cultura general, bàsicament. Però ningú no es planteja, bueno, i per què llegir Josep Pla? Les raons per llegir Josep Pla les vaig trobar en Fuster.
però també Montaigne, també Erasme, també Voltaire, Eugeni d'Ors, i a més, clar, jo aquí tinc dos llibres, el que presentem i el que no presentem, però aquest llibre dialoga molt amb aquest, fins al punt que aquí hi ha un pròleg que jo vaig insistir molt als editors en una cosa que afortunadament o desgraciadament no m'han fet cas, i és compartir pròleg els dos llibres. Això té una explicació molt, molt senzilla i autoinculpatòria. Jo vaig trobar un llibre de Josep Pla a la biblioteca de la Facultat de Filologia de la Universitat de València. El vas robar? El vaig robar. I em delato a mi mateix, confesso, ja poden venir a buscar-me, com va dir el Mariano José de Larra, ja poden venir a buscar-me, ja saben on estic. I va ser per culpa de Joan Fuster. Joan Fuster explica una anècdota que ell va robar un llibre en un lloc on no feia cap falta i que per tant no tenia cap importància el fet de que hagués fet aquell robatori. De manera directa o indirecta, i bueno, directament no, però a través de Josep Pla ho sabem i a través d'alguna entrevista dels anys 70-80, sabem que aquell llibre era el glossari de don Eugeni d'Ors i el lloc on no feia cap falta era la biblioteca de l'Orrat Penat. Si sabeu el que és la València de l'Orrat Penat, entendreu perfectament que ja no hi feia cap falta Eugeni d'Ors, però és que l'Orrat Penat, en el moment en què Eugeni d'Ors hi és en aquella biblioteca, era una cosa completament diferent del que es va putrefactar després. Llavors, jo em trobo un dia llegint a Fuster i fa una al·lusió a Josep Pla. I dic, un moment, aquí hi ha alguna cosa interessant que necessito llegir. I me'n vaig anar a la bibliotecària a demanar les obres completes de Josep Pla. I no me les donava. Ja sabeu que la funció d'un bibliotecari és impedir l'accés del lector a la documentació. No tenen una altra funció. Almenys en les biblioteques que jo he arribat a patir, bueno, allà la Carme Junyent està a punt de matar-me. Vigila que ara tornarà. No. Som íntims a través del Twitter, per tant, sap que la meva ironia està en on de manera permanent. Però en tot cas, aquella senyora va convertir-me en delinqüent. La inspiració és fusteriana, però la culpa era seva, perquè aleshores les biblioteques no estaven informatitzades. Encara no sé si ho estan del tot. Però la normativa anava canviant segons jo anava demanant-li coses. Jo li demanava les obres completes de Josep Pla perquè volia consultar els índexs i localitzar tots els moments en què Pla esmentava Fuster. Això és així, però era impossible. Jo no sabia que era impossible quan ho vaig demanar. I em va dir, no, has d'omplir una fitxa per a cada volum i te'ls portaré de 3 en 3. Llavors, de 3 en 3, 46 volums. Total, que al cap d'una estona, de fer uns quants viatges al magatzem i pujar els volums, desesperada, davant sobretot de la meva impassible, no sé com dir-ne, crueldat, apareix amb tots els volums i me'ls diu, bé, ja està, té, però només els pots treure de 3 en 3. Llavors jo havia de consultar el dels índexs, on jo no sabia que trobaria una entrada Walker Johnny, el volum dels índexs i dos més. I amb això havia d'anar treballant i anar canviant-los. I baixava la fotocopiadora, fotocopiava les pàgines de Pla que m'interessaven i els tornava. I així successivament. I clar, tot això va trigar hores a desenvolupar-se. Jo no havia de llegir tots els volums en aquell moment. Jo havia de preparar un dossier a partir del qual treballar algun dia. Jo no sabia que aquell dia després acabaria aquí. Però, i aquí. En tot cas, quan acabo les últimes fotocòpies, torno als últims llibres, em prenc un cafè a la cafeteria de la facultat, és un dels orígens de Poètica del Cafè, i me'n vaig a la fotocopiadora, vaig a tornar els llibres, els torno, tots els volums, i la bibliotecària va cometre el robatori per mi, perquè no va comprovar si estaven tots. Jo no era conscient de que no hi eren tots. Quan vaig tornar a la cafeteria i em vaig seure a la mateixa taula on seia sempre, em vaig trobar el cafè amb llet ja fred i un volum de l'obra completa de Pla, Notes disperses, que jo no sabia que me n'havia oblidat.
però ja no el podia tornar perquè oficialment ja no estava en préstec. Llavors, si li tornava, la bibliotecària, la pobra senyora, quedava com a negligent. Això no hauria pogut passar. És a dir, la delinqüència consisteix en això, a passar una frontera de la qual no pot tornar. I, clar, això venia a tom de que Fuster em va portar a Pla, Pla em va portar a Montaigne. És curiós, també, els camins de la intertextualitat són inescrutables. Eugeni d'Ors reescriu contra Voltaire el diccionari filosòfic portàtil. I no només amb el glossari, sinó amb un llibret, amb una col·lecció de glosses, que es diuen així, diccionari filosòfic portàtil. Primer en castellà i després en català. I Fuster escriu diccionari per a ociosos, que és una reescriptura del diccionari filosòfic d'Ors contra Ors i a favor de Voltaire. Per tant, clar, jo tenia aquí una tradició literària i filosòfica imponent, i la tenia en català, i la tenia de la mà de dos grans professors de lectura. El millor pla de lectura és llegir aquests dos senyors. Bueno, i viatjar amb la Renfe, que et regala hores i hores de lectura pràcticament en compte de tenir un fil argumental, tens una catenària que sempre cau. Però en tot cas, clar, les hores de lectura d'un autor com Fuster o d'un autor com Pla són múltiples, valen per tres. Perquè estàs llegint Fuster i estàs llegint Montaigne i Voltaire i Pla i Ors. I si estàs llegint Pla, estàs llegint a Julio Campa, estàs llegint a Montaigne, estàs llegint a Paul Morand, estàs llegint el bo i millor de la literatura europea. I sobretot de la literatura europea més interessant. És a dir, et fan una tria, et fan un subratllat. I tu només has de ser suficientment espavilat com per escoltar-los. Escolta'm, et recomano que et llegeixis això. I ho fa en passant, com qui no vol la cosa. Diu no sé qui i tu dius, l'he de llegir. Llavors, una cosa que diu Fuster és la primera obligació d'un escriptor és fer-se llegir. Però clar, la segona, quina seria? Fer llegir altres escriptors. Hi ha un moment en l'obra de Fuster, un aforisme que diu còmplice és aquell que t'ajuda a ser com ets. Doncs la lectura, donar a llegir, consisteix en això. Abans esmentaves tu als meus exalumnes i jo tinc, a banda d'amics coneguts i saludat, tinc exalumnes. I bibliotecàries, no? Exacte. Llavors la qüestió és la següent, és a dir, jo sóc molt amic d'un professor de literatura catalana contemporània que vaig tenir a la Universitat de València, que és Jaume Pérez Muntaner. Em sento molt orgullós d'estar amic d'un professor meu. Si aconsegueixo que els meus exalumnes se sentin una mica orgullosos fins al punt de no canviar de vorera quan em trobem pel carrer, jo em dono per feliç. Sí, ser professor és això, donar a llegir coses interessants i que els estudiants les troben tan interessants com per a considerar que ha estat una recomanació no de professor, sinó d'amic. I amb això un professor s'hauria de donar per feliç. Després, tornant-hi a la matèria del meu llibre, com diria Montaigne, i sabem a través de Fuster i Pla, jo crec que ara faré una afirmació una mica categòrica i ja sé que tinc fama d'exagerat i he dit 40.000 vegades que no soc pas exagerat. I si és necessari ho repetiré 20.000. Josep Pla és el nostre Walter Benjamin, literalment, perquè és algú que converteix la figura del flaner en una figura viatgera. I a més, un dels precedents de la figura del flaner, el flaner és la figura baudelariana per excel·lència, que és algú que camina pel carrer sense motivació aparent, però que en canvi és un calidoscopi dotat de consciència que s'amara de tots els fragments de la ciutat i els converteix en una mirada moderna sobre el transitori, que és la ciutat mateixa. Aquí tenim també un gran assagista, que és Àlex Matas, que està amagat, que té un llibre absolutament imprescindible que es diu La ciutat i su trama. Aquí. Sempre és molt discret i s'amaga. S'amaga en una cantonada d'una ciutat. Però en tot cas, La ciutat i su trama explica moltes coses que si el llegiu, i us ho recomano, us farà entendre
molt millor figures com Pla, per exemple, o figures com, com Simmel. Simmel és un dels mestres de Benjamin. Això molta gent ho oblida. I sense Simmel, Benjamin no és, no és possible. El que passa és que Benjamin produeix un curtcircuit entre Baudelaire i Simmel. I és un curtcircuit absolutament impressionant. Doncs bé, al meu entendre, Pla fa exactament el mateix que Simmel i Benjamin. Fins i tot la distinció de ciutats lentes està en Simmel. I Pla no ha llegit a Simmel, que jo sàpiga. Ors em sembla que... No, però va viure a Berlín, eh? Mm? Que va viure a Berlín 3 anys. Això sí, li sonaria, però no hi ha una traça. No. Això ho hauríem de, com, de comprovar en els índexs, però com que els índexs són tan poc fiables... No, jo diria que no, eh? Jo diria que no. Però va viure a Alemanya. A Berlín i, per tant, certa palpitació simmeliana sí. sí que la té. La distinció de ciutat lenta o de viatjar lent en Josep Pla, jo crec que és d'una modernitat increïble, és una actualització, autoactualització al llarg de les dècades. És a dir, a les ciutats se les coneix per la manera de caminar i no és caminar el mateix en 1920 que en 1950, no és caminar el mateix a París que a Madrid que a Nova York. I per això no estan ni Barcelona ni Girona. Per què? Perquè en Benjamin hi ha una cosa interessantíssima i és que les ciutats que no són la teva, són les que t'ensenyen a caminar per la teva, les que t'ensenyen a mirar la teva. O sigui, hi ha un estranyament en la mirada de la ciutat aliena que et permet educar la mirada per a poder apreciar en la teva les coses que són invisibles. Per exemple, jo quan vivia a Barcelona vivia al costat de la Sagrada Família. Passava pel costat cada dia, cada matí, cada tarda, esquivant turistes. Vaig ser gentrificat, literalment. Jo no mirava la Sagrada Família, per mi era invisible. Hi havia m'havia acostumat a que estava allà i ja passava per allà només per anar al metro. Me'n vaig adonar d'això i vaig marxar de Barcelona, per moltes raons. Visc molt feliç a Girona des de 2002. I ara sembla que tornaré a Barcelona si no es produeix una confabulació gironina, segurament tornaré a viure a Barcelona. No ens provoquis, però... que si ens provoques et reclamem. Em podeu sequestrar. En tot cas, quan vaig viure a París em va passar el mateix amb la Torre Eiffel. Quan em vaig sentir una mica habitant de París? Quan vaig deixar de mirar la Torre Eiffel. Passava pel costat i anava d'aquí a aquí, però no la mirava. I estava allà. I ara la trobo molt a faltar, evidentment. Com vaig trobar a faltar una mica a Barcelona al cap d'uns quants anys de viure aquí. I com trobaré a faltar Girona quan marxi. Però clar, això són matisos que només aprens d'una manera, que és marxant i llegint. Ciutats de lluny. Per què ciutats de lluny? Perquè les de prop no t'ensenyaran a caminar. T'ensenyen les altres, perquè t'ensenyen a que et jugues la vida en cada cantonada. O sigui, si tu tanques els ulls, pots anar directament de casa teu a la feina sense dubtar. És a dir, els semàfors ja no els veus. Passes el carrer i el dia més pensat, tal com li va passar a Roland Barthes, se t'emportarà per davant el camió del distribuïdor de la llet. I, per què? Perquè ja s'ha automatitzat el recorregut. Els has convertit en el que Juan Luis Pardo... Juan Luis o José Luis? José Luis Pardo diu los espacios de la intimidad. Són espais que ja tens tan interioritzats que no els penses, no els veus, però els saps que pots comptar amb aquests espais. Llavors, una de les coses que Josep Pla i Joan Fuster t'ensenyen és que no hi ha detall insignificant. Això és molt prustià. Sí, Pla i Proust també són perfectament homologables des del punt de vista de la mirada de la realitat. Quan Pla diu allò dels detalls són la quinta essència de la literatura i de la vida, està reinterpretant Proust. Sense Proust això és impensable, almenys des del punt de vista literari. Bé, finalment, perdoneu, vull fer una nota a peu de pàgina relativa al moment en què jo començo a investigar sobre Pla i Fuster alhora. Ens situem des del punt de vista del simposi 1997, com bé has recordat tu. El títol era Josep Pla i Joan Fuster, la construcció de l'assaig català contemporani.
A Glòria Granell i Josep Pla, editores, Josep Pla, Memòria i Escriptura, publicacions de la Universitat de Girona, Girona 2001. Aquí vaig començar a pensar Pla i Fuster per escrit en paral·lel. I és el test que jo et vaig fer arribar quan estaves a Alacant, per correu electrònic, i és on es van conèixer. Ah, val, val. Exacte. Van parlar moltíssim d'aquest test que jo vaig redactar, si no me recordo malament, el dia abans d'anar a Alacant, entre les 2 i les 6 de la matinada. I te'l vaig enviar cap a les 7, una cosa així. Són coses que te'n recordes perquè ets planià. Si no, no te'n recordaries d'aquestes coses, que són directament estúpides, però que per a mi tenen un valor sentimental fonamental. I és que és el test que jo li vaig enviar un dia, bueno, una nit, a Xavier Pla, i se'l va llegir. I se'l va llegir i va apreciar els matisos i les preguntes que jo estava fent. I va trobar que era un article, un capítol de llibre interessant per a publicar en un llibre seu, coordinat per ell i per Glòria Granell, que és una persona amb la qual crec que també hem de tenir un cert recordatori de respecte per la seva feina. Bé, l'altra nota peu de pàgina és, repelent el fil del que tu deies, llegir-vos el fragment més subversiu de la història de la literatura catalana. 1954, revista Destino. No sé si recordeu qui estava en el govern aleshores. Sí, no? No és necessari que faci una nota de pàgina falsament erudita. Doncs bé, en aquell moment, en 1954, el senyor José Pla, que és com firmava Destino perquè no tenia més remei, escriu el següent. En el paisatge pla i baix de l'estuari, la simbòlica figura apareix una mica grassa, poc esvelta, en bronze oxidat. És una estàtua francesa. Això és radicalment cert, és un regal que li fa la República Francesa en el centenari, crec, l'independència dels Estats Units. I hi ha una, l'original està al Sena, a l'ill de... Allà, en el pont aquell al peu de la Torre Eiffel, a davant del Trocadero. Exacte, sí, sí. Però l'ill ja té un nom molt curiós, però ara no me'n recordo. Potser és l'ill de la Liberté? No. Sí. Bueno, fa igual. Passa el tren pel costat. O sigui que si aneu amb l'EGOER el pont que passa al Sena tenia unes vistes increïbles a banda dreta de la Torre Eiffel i a banda esquerra de l'Estàtua de la Llibertat. Doncs bé, clar, ens està descrivint un objecte bastant grotesc, una senyora garassoneta immortalitzada en un material maleable i, per cert, amb una estructura d'August Eiffel a l'interior. L'escultura en si està buida i hi ha una estructura que és un experiment que després donarà pas a la Torre Eiffel, que és el que l'aguanta en realitat. Doncs bé, després d'aquesta descripció molt, molt objectiva, comença a escriure entre línies, perquè nosaltres podem llegir entre línies perquè algú ha escrit entre línies. Continua. Després d'aquesta descripció una mica banal, el símbol però és tan fort que constitueix una clau tan decisiva d'aquesta ciutat i d'aquest país que és impossible davant d'ella no emocionar-se. Salto un fragment. És costum de dir ara que aquesta estàtua és una gran obra d'art i que el que representa ja no té sentit. Em sembla més aviat exactament el contrari. L'estàtua, que puc contemplar molt de prop, em sembla una mica pesada. No és res de l'altre món. El que representa, en canvi, és d'una importància capital, decisiva. Aquest capital decisiva, dos adjectius, són políticament incorrectíssims en 1954. És un elogi de la llibertat, és una reivindicació de la llibertat. I, sincerament, la manera més, al meu entendre, íntima de ser lliures que jo he trobat en molt de temps és llegir a Pla i a Fuster. Són mestres de lectura i mestres de llibertat. La llibertat s'exerceix sent lliure, també ho diu Josep Pla, i ho reivindica Fuster en un determinat moment. Bé, moltes gràcies, no tinc més coses a dir. Potser aprofitant que tenim aquí, no? El llibre ja ha dit que ell ha dit que sempre està amb la ironia on, però... I és veritat, perquè en el llibre també hi ha de tant en tant algunes fórmules sobre, per exemple, aquells que només han llegit Pla en la traducció del marit de la dona de Dionisio Ridruejo, coses així. Bé, però
hi ha una fórmula que fas servir tu, que has fet servir altres vegades i que és molt interessant sobre el periodisme i sobre el dietarisme. Quan tu dius, hi ha diaris de dia i diaris de nit. Mm. Per què no expliques una mica això, que jo trobo enginyós i intel·ligent i útil per entendre moltes coses també de l'escriptura de Pla, no? Mm. Els diaris de dia i els diaris de nit. Això és una fórmula que vaig idear una mica, no per Pla ni per Fuster, sinó per Foix. Foix té un llibre que es diu Catalans de 1918, que ara em fa el centenari d'aquesta data simbòlica, bueno, l'any passat feia el centenari, diu en Catalans de 1918, quan és de nit i reprenc el diari, ho faig contra mi mateix. Clar, Foix és algú que escriu en els periòdics també, és a dir, en els diaris de dia. I aquesta fórmula d'introspecció i d'autocontemplació nocturna, oposada a la premsa diària, a la premsa diurna, em va semblar molt, molt interessant, perquè el tipus d'assaig dels diaris els diaris de Fuster són absolutament diurns, però en canvi el tipus de meditació és molt nocturna. Les originalitats o els diaris des de 1952 fins a 1960 són una meditació de lectura lenta, i això és molt, molt interessant. I en el cas de Pla, clar, són diaris de dia, que són els periòdics, però que després es reescriuen o es repensen a la llum elèctrica, a la pensió. És a dir, estàs tot el dia caminant pel carrer de Madrid, per exemple, i quan tornes a la pensió, la perla, sense la qual la història de la literatura catalana no s'entén, perquè per allà va passar Ors, va passar Gaciel, va passar Pla, i ara ja no existeix. Com totes les coses interessants han estat convertides en un paradís perdut. Doncs bé, els diaris de nit és aquesta mena de transformació del quadern originari o de l'article de premsa en el quadern gris, per exemple, o en Sobre París i França. En Sobre París i França hi ha una cosa interessantíssima. És un llibre programàtic des de tots els punts de vista de la poètica de Pla. Per què? Perquè s'escriu com a llibre, com a volum de l'obra completa, de manera simultània al quadern gris. Per tant, el tipus de poètica de la memòria que estan traçant en aquelles pàgines són complementaris. I Pla diu en una entrevista una cosa molt, molt interessant, i és que els articles de París estaven a les hemeroteques i que ell no tenia ni temps, ni paciència, ni ganes, ni trobava necessari anar a buscar-los a les hemeroteques, on hi ha una hemerotecària que segurament no l'ajudaria gaire. I diu, no, jo ja no estic per aquestes coses, de manera que he decidit escriure-les de nou. Clar, això conté tota la teoria de l'autobiografia, està en aquesta frase, he decidit escriure-les de nou. És a dir, què tenim en Sobre París i França? Què tenim en Notes sobre París? El que tenim és no la recopilació dels articles, sinó la reescriptura d'uns articles, no tal com els va escriure, tal com recorda haver-los escrit. I això és importantíssim, perquè és Proust, Montaigne, Ors, no sé, és un curtcircuit d'aquells gloriosos de l'escriptura de Pla, en què et dona la tesi feta. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que la idea de diaris de nit i diaris de dia troba precisament el seu espai en la reescriptura, que no té per què ser la recuperació i transcripció, que és el que, al meu entendre, els crítics més conservadors sobre Josep Pla han intentat fer, que és reconstruir l'època en què va viure Pla. És com si jo intentés dibuixar els carrers de Madrid a partir de les descripcions que em fa Pla. No és possible, perquè la literatura no té aquesta funció reconstructiva. La literatura no et torna al passat, te'l fa entendre. De la mateixa manera que el viatge, fins que no és relat, no té sentit. I aquesta és una qüestió que en Josep Pla jo crec que queda molt evident. És a dir, si no s'escriu, no hi ha sentit. És només un desplaçament. I a partir d'aquí, crec que, clar, Josep Pla és un, ell ho diu, un viajero recalcitrante, però que arriba un determinat moment en què li tanquen les fronteres i no pot continuar viatjant. Llavors, què s'empesca? Un viatge a pie i un viatge en autobús. Em permeteu que parli de la portada? Perquè hi ha molta gent que es pensa que el llibre en realitat hauria de ser sobre aquest objecte.
No ho descarto en algun moment, però el llibre va sobre aquest senyor, que està parapetat sota una boina recautxutada, que és una màscara perfecta, però aquest tren és el viatge. O sigui, en un moment en què el carrilet encara existia, era molt més fàcil viatjar per aquest territori que ara mateix. Jo he vingut amb autobús i he hagut d'autoexcusar-me en Twitter, que és una agora una mica problemàtica, però que els que som una mica sentimentals, malgrat tenir el telèfon mòbil, doncs, intenta rectificar el meu viatge i he posat la portada del viatge en autobús, al costat d'una foto presa dels dins de l'autobús. I qui ho ha entès? Llavors, aquesta manera d'entendre'ns sense conèixer-nos a través d'una cosa tan etèria com és un telèfon mòbil, sense pla no s'entén. O sigui, és pla el que ens està donant els arguments per omplir de sentit una cosa que no té sentit, que és comunicar-nos amb desconeguts a través d'un telèfon mòbil i d'una xarxa d'una empresa multinacional. Bueno, això és el que a mi em permet dir que sóc un home del segle XXI, però que en realitat viu en el segle XIX o a començaments del XX. No passa res. Ja m'he deixat la barba per escriure un llibre sobre el Rossinyol, si és necessari. Però bueno. Jo et volia preguntar també, però vaja, no vull, si algú vol també aprofitar, no? Però París, Madrid, Nova York, però abans hem dit Buenos Aires, Berlín, Lisboa, sí. Roma, Londres. Clar, si penses bé, la llista de ciutats literàries de Pla és extensa, no? Vaig tenir la tentació d'incorporar 3 o 4 més, però la vaig resistir. La vaig resistir com vaig poder, perquè evidentment parlar de Pla Berlín era molt atractiu, parlar de Pla Rússia també, parlar de Pla Buenos Aires no tant, perquè les pàgines que vaig escriure sobre Buenos Aires em van deixar una mica indiferent, però després rellegides entens per què et deixen d'indiferent, tot i que a la ciutat li agrada, però no és el mateix. És a dir, Pla a Buenos Aires no va com a periodista, això ho hem de tenir clar. Exacte. Fa unes cròniques, però són unes cròniques que no tenen la funció dins de la seva poètica que les cròniques de París o de Madrid. Aviam, en París, bueno, una qüestió fonamental de teoria del viatge. Un viatge comença en una biblioteca i acaba en una biblioteca. Això estem mínimament d'acord, no? I si no, doncs em tiro per la finestra. Bé, llavors, un viatge comença en una biblioteca i acaba en una biblioteca. Què hi ha al mig? Un desplaçament, això és evident. Però un assagista, què fa? Porta la contrària a unes escriptures amb unes altres. La manera de creuar escriptures en l'assagista, en Pla, es converteix en l'assaig autobiogràfic, que és una mena de gènere híbrid empeltat de molts gèneres híbrids, i la mesura de tot això la dona el fet que tot això parteix de la mirada periodística. La figura de l'escriptor periodista, que és una figura que Xavier Pla és un dels precursors de la seva investigació sistemàtica, em sembla que no ho hem d'oblidar. Per exemple, Montaigne és l'inventor de l'assaig. Però i si fos també del diari? Clar, de dia en dia. No descric pas l'home, descric el pas. I ho faig de dia en dia, no de 7 anys en 7 anys. Clar, a partir d'aquí tenim una escriptura periòdica sense periòdics. Això vindrà una mica més tard. Però bé, en tot cas, no sé si t'he respost, jo diria que no. Sí, tu fes el que vulguis. La tria d'aquestes 3 ciutats, no? Ah, sí, la tria. La tria perquè jo crec que són moments fundacionals del periodisme literari en Pla. París és la primera corresponsalia, però la relació que té amb la literatura francesa i a París és intel·lectual literària. Això és importantíssim. La relació constitutiva de la literatura catalana amb la literatura francesa és estrictament literària i una mica marcada ideològicament per Morras. Per tant, cap al pensament conservador francès i europeu. A Madrid no. A Madrid els escriptors catalans ens relacionem d'una manera molt semblant al que Jorge Luis Borges diu a l'escriptor argentino en la tradició. I és que els escriptors argentinos, que escriuen en la misma llengua
que Cervantes, però no que Nebrija, això és important. Los escritores argentinos o los lectores argentinos, cuando iba a decir cogen, pero no puedo decir esto en si hablo de la Argentina, cuando toman un libro de un escritor español, lo leen con esfuerzo, incluso con pena. Es una tortura. ¿Por qué? Porque les parece impostado. Les parece impostado por pasatista, por decimonónico y porque no comparten tradición. Esta es la cuestión fundamental. ¿Cuál es la tradición de los argentinos? Se pregunta Borges. La tradición literaria europea y tenemos derecho a ella, sin pasar por Madrid. Esto en 1951. Y con Guillermo de Torre como cuñado, que en 1927 había publicado un manifiesto que es de ella Madrid, meridiano intelectual de Hispanoamérica, que es un manifiesto antifrancés en realidad. Y bueno, eso del centralisme de Madrid, yo creo que pues, suena de alguna cosa, ¿no? Si no tienes a Madrid como referencia, no eres un buen español, no eres un buen escritor español. Y Guillermo de Torre habla de la literatura española en América. Poca broma. Y pues, Pla, respecto a Madrid, tiene una relación literario intelectual, no, política. Intelectual, guió, política. En París, llegeix literatura y le incorpora al seu imaginari literari. Exacte. En Madrid té una polèmica, té una tensió. Hi ha un moment absolutament delirant en Madrid 1929, el llibre del 29, que són uns articles de 1921, 1920 París, 1921 Madrid, en què diu que el sofer contribuent català té un possible rescabalament si camina per Madrid a primeres hores del matí. I és veure la cara que porten els funcionaris quan van a treballar. Diu que és una delícia, però que és insofrible alhora. I diu que proposa, segurament ara acabaria l'Audiència Nacional, proposa deixar en un carreró discret, unes taules amb uns revòlvers preparats per si algun funcionari camí de la feina es vol suïcidar. Clar, això com a venjança literària és molt bo. Com a venjança política encara és més bo. Uh-huh. Però clar, ara mateix què li hauríem fet a Pla? Per tant, les ciutats París-Madrid estan triades en aquesta funció. És a dir, és un viatge a la literatura, és un viatge a la literatura però també a la política i per tant són molt diferents, però són complementaris. I Nova York és una meditació diferida, és una ciutat desconcertant però fascinant alhora. I és la modernitat i és la crítica al despotisme sense lustre de la dictadura. El que passa és que també Nova York és la capital del segle XX, ens agradi o no. Un segle curt, si voleu, i és un segle que per a nosaltres acaba en 1989 amb la caiguda del mur de Berlín i per als nord-americans acaba amb la caiguda de les Torres Bessones en 2001. És a dir, els europeus tenim l'avantatge que la història ja la tenim. I ells, els americans, el que fan és traslladar el claustre de Cuixà. Els cloisters de Cuixà. Exacte, de Cuixà, els traslladen a Manhattan. La meditació que fa Josep Pla a Manhattan davant dels cloisters és impressionant. Un tros del Rosselló, un tros d'Europa a Amèrica. I la reflexió final del llibre és, bueno, Amèrica està molt bé, és el país del futur, però la història la tenim nosaltres. El que no té Amèrica, i sinó que li pregunten a Donald Trump, que li pregunten a Donald Trump què és història, el que no tenim. I per això l'han de comprar. Els diners, la meditació marxista gairebé sí. De Josep Pla, els diners com a pauta que marcarà tota la resta de l'existència quotidiana, és també molt, molt interessant i molt subversiu. Tornarem a tenir el carrilet algun dia? Això va, els polítics. Home, ara de moment tenim la via verda. Jo vaig posar-ho com a opció. No, allà s'hauria d'haver mantingut el carrilet i transformat en un tramvia modern. I al costat la via verda. Bueno, amb això ja ens entendríem. Exacte. Jo defenso el meu, no?
Per cert, aquí hi ha amics coneguts, saludats, exalumnes i excompanys de vagó. Hi ha gent que conec del tren. I hi ha gent que si no fos pel tren ens hauríem conegut. Literalment. Això també és molt planear, eh? Això és molt planear. És a dir, el viatge el a París... tren és un mètode de conèixer gent, diguéssim. Clar. És un espai de sociabilització. Sí, sí. Que si ets un bon periodista i saps fer preguntes, escoltes històries que explica la gent. Sí, sí, és gairebé, que parlem per telèfon. És gairebé una estratègia narrativa mínima, no gaire sofisticada, per construir una història. Sí, sí. No? Això ho ha remat una mica. Bueno, hi ha una transformació mecànica, merament mecànica, que és tràgica. El moment en què els trens van calcar el model de l'autobús. Perquè abans els trens eren compartiments de 6 o 8 persones, interclassistes, a més, podries trobar de qualsevol. Qualsevol vol dir qualsevol. Un assassí, bueno, assassinat en l'Orient Express, és una referència ineludible. Podries trobar a qualsevol desconegut i començar a parlar o no. Però no hi ha cosa més incòmoda que un compartiment de tren d'aquells dels anys 60 en què tothom està callat. Això és una invenció, la invenció del silenci en el transport públic, és una invenció ferroviària. I té data, eh? El moment en què els carruatges són substituïts per vagons de tren, descobreixen que el model del vagó tipus carruatge els obligava a compartir un espai en silenci amb desconeguts. I per què en silenci? Perquè el tren és molt silenciós comparat amb el carruatge. Notrontoya no va fent... fa uns altres sorolls i unes altres vibracions. Però, clar, eren 6-8 persones tancades en un vagó de tren cara a cara, interpel·lant-se en silenci. O directament seduent-se en silenci. Qui no ha tingut un enamorament en un vagó de tren? Que està bé, molt baudelerià. És una passant, però és un vagó de tren. És un conte de la vida amarga, no sé si el recordeu, que es diu El que us pot esdevenir res. I és la història d'un noi que coneix una noia. Exacte. I que estan a punt de... Això s'acaba en el moment en què els trens calquen el model nord-americà. El model nord-americà ho va resoldre abans perquè les distàncies a Estats Units són molt llargues. Llavors van crear el primer gran plan de lectura ferroviari, que és posar els seients arrenglerats i, per tant, el viatger només tenia l'opció de mirar el clatell o de veure el clatell de la persona que viatja davant. No podia parlar, no podia interactuar. I llavors què feien? Llegir. Tal qual. Això és una transformació mecànica que es converteix en una transformació de la subjectivitat. I això és molt benjaminià i molt similià. És a dir, en el moment en què s'introduís una transformació de caràcter quotidià, la subjectivitat canvia. La manera de veure i de pensar i d'enraonar canvia. I el silenci és una de les coses, que aquí tenim l'exposició de professors de silenci, un títol molt ben trobat. De solitud. De solitud, perdó. Professors de silenci, m'ho acabo d'inventar. No. Però no està malament. La propera, exacte. Llavors, el que Josep Pla fa, al meu entendre, és estar atent a aquestes transformacions minucioses de la realitat i anotar-les en temps real i diferir el seu sentit al moment en què aquella anotació mínima es converteix en una pàgina mitja. Per exemple, un dels moments més, al meu entendre, més meravellosos del quadern gris. Una ratlla. Dibuixar en una sola ratlla el vol d'un ocell. No ho fa en el quadern gris. No cal. Amb això ja ens ho ha dit tot. És les pàgines que hauria pogut escriure i no va escriure. Però fa igual, ja les hem llegit. En aquella línia escassa ja estaven. Professor, no? Doncs vaja, jo crec que ha estat intens i interessant i que n'hem disfrutat tots molt. Al final, sempre t'acabes emportant la conclusió que Pla hi ha dues maneres molt bàsiques de disfrutar-lo. Una és, evidentment, llegint la seva obra,
però un altre també és llegint els autors, que el que fan és passar-ho per un determinat sedàs i que per tant la reinterpreten, la comparen, l'analitzen, i quan aquest cas és com el cas d'avui, que és fet amb una mirada lúcida, entesa, molt entesa, però a més entenedora, perquè això també és important, a vegades hi ha llibres que poden ser realment molt bons però costa d'entendre'ls, i realment jo voldria destacar doncs, que és un llibre que a més doncs, és molt entenedor i per tant és una aproximació molt interessant i que no es fa gens feixuga, que això a vegades amb aquest tipus de treball també val la pena doncs, destacar-lo, i com que sempre m'agrada acabar amb una mica de sentit de l'humor i també intentant, perquè està molt bé, sempre fem presentacions però ningú mai diu que compreu el llibre, i a mi sempre és un tema que em preocupa, per tant, és pel tema de ser botiguer, és lògic, si no us voleu, perquè teniu dues maneres de poder-lo llegir de fet, o us brelleu amb una bibliotecària, el qual també el podeu mangar de la biblioteca, és possible, ja ho heu vist. Sempre podem tirar la culpa a vostè. Exactament, és una de les coses que m'he pres avui, però potser la manera més fàcil és que el compreu. Per tant, escolteu, gràcies per haver-nos acompanyat i fins la propera.